Comarques.doc. La comarca del Solsonès té més d'1 milió de quilòmetres quadrats i està situada a la Catalunya central. Limita amb les comarques de l'Alt Urgell, el Berguedà, el Bages, l'Anoia, la Segarra i la Noguera. La comarca del Solsonès, interior i prepirinenca, està situada al centre de Catalunya, a mig camí entre les ondulacions petites i les muntanyes escarpades. Conserva una naturalesa intacta. El Solsonès té un gran patrimoni artístic, amb gairebé 90 esglésies romàniques, altres de gòtiques i torres de guaita. Les serres prepirinenques d'Oliana, d'Odèn, de Turb, de Port del Comte, d'Albert, de Bastets i de Busa, entre d'altres, donen a la comarca un aire de solitud i aïllament. El Cardener i els afluents Aigua d'Ora i Aigua de Valls creuen el Solsonès. Al terme de Clariana de Cardener s'hi forma el Pantà de Sant Ponç i a la Vall de l'Hort el Pantà de la Llosa del Cavall. A la zona prepirinenca hi ha l'explotació forestal, és a dir, la tala d'arbres i la transformació posterior de la fusta. El Solsonès conserva l'activitat agrícola i ramadera amb la pastura de ramats transhumants. Exceptuant la capital, Solsona, i Sant Llorenç de Morunys, els pobles del Solsonès tenen una població escassa i disseminada. La comarca ha estat anomenada la comarca de les 1000 masies, per la quantitat de masies que s'escampen pel territori. A banda i banda del riu Negre hi ha la ciutat de Solsona. En una de les bandes del riu hi trobem la part antiga de la vila. Els portals ens permeten passar per racons plens d'història. El portal del Pont, que té l'escut de Solsona al frontis, el de Llobera i el portal del Castell. El nucli urbà, entrant pel portal del Pont, ens descobreix carrerons estrets que dissenyen el traçat de Solsona. A la plaça de Sant Joan hi ha una font del segle XV. Josep Maria de Segarra va escriure: «Aquesta plaça és tota recollida, tan aquietadora i tan suau, que sembla un replanet d'una altra vida, on se n'és a beurar-hi un glob de pau». Al nucli de Solsona hi ha la catedral de Santa Maria de Solsona, que va ser construïda entre la fi del segle XI i el segle XVIII i té façana barroca. Al construir-se la catedral gòtica, es van conservar els 3 absis romànics. El campanar també és d'origen romànic. El Palau Episcopal és un dels edificis més destacats de Solsona i és on hi ha el Museu Arqueològic Diocesà, que acull l'exposició dels objectes trobats a la comarca des de l'època romana fins al Neolític. A partir de la dècada dels 40 del segle XX, el museu es va anar enriquint amb l'adquisició de pintures murals, com les de Sant Quirze de Pedret. Al carrer del Castell trobem la Casa de la Ciutat, construïda al segle XVI. Passejant pels carrers, arribem al Palau Llobera, una casa catalana del segle XV d'estil gòtic. Avui hi obre les portes el Consell Comarcal del Solsonès.
La Torre de les Hores també s'anomena Casa de les Hores. Temps enrere, per vigilar que funcionés i donar-li corda, algú s'establia en la casa que hi havia al costat. El Parc de la Mare de la Font és un espai natural a dins de Solsona i té racons que conviden a passejar-hi i passar-hi un dia amb la família. En el Museu del Ganivet i Eines de Tall hi podrem conèixer la tradició ganivetera de la vila de Solsona. Els ganivets que s'hi feien eren molt apreciats a Espanya i Amèrica. A causa de l'allunyament de Solsona de les grans ciutats, es va optar per la producció autòctona dels ganivets i altres estris de tall. A la vall del Cardener hi ha el poble d'Olius. La parròquia de Sant Esteve d'Olius és d'estil romànic llombard, de la segona meitat del segle XI, i té el campanar quadrat. La cripta, situada sota l'altar major, és sostinguda per 6 columnes. Les restes de l'antic castell vell de Solsona estan situades a 130 metres d'altura sobre el nivell de Solsona i dominen el paisatge. Aquesta fortificació antiga ha sofert moltes modificacions al llarg de la història i va ser reforçada durant la Primera Guerra Carlina com a fortificació militar. Als peus de les muntanyes de Port del Comte s'estén esglaonat el poble d'Odèn. La serra d'Odèn és molt rica en patrimoni cultural. Hi trobem el castell d'Odèn, documentat al 839, als peus del qual hi ha l'església de Santa Cecília, que conserva una estructura primitiva. La Vall de l'Hort forma una autèntica subcomarca natural emmarcada per la serra del Port del Comte, la serra del Verd i el Cap Llitzet. Està drenada per rius com el Cardener i hi trobem el pantà de la Llosa del Cavall. A sobre de la Vall de l'Hort hi ha el poble de la Coma i la Pedra. Al fons de la vall, tocant el curs del Cardener, hi brolla la font de Puda o Púdia, d'aigua sulfurosa. Antigament la gent hi feia estades de 9 dies per poder beure aigua d'aquesta font i guarir-se de qualsevol mal. A dins del terme de la Pedra hi trobem l'antiga església de Sant Lleí de Casavella. És d'origen romànic i hi podem admirar un porxo interessant i imatges esculpides a la porta d'entrada. A dins el terme municipal de la Coma i la Pedra hi ha les instal·lacions de les pistes d'esquí del Port del Comte, una infraestructura que va incidir en el turisme de la zona. La capital de la subcomarca de la Vall de l'Hort és el poble de Sant Llorenç de Morunys, que està situat als peus de la serra del Port del Comte. Els portals de la Pietat, de l'Era Nova, del Puig i de la Canal donen pas a carrerons que travessen el poble. El poble és conegut popularment amb el nom de Sant Llorenç dels Piteus, per la indústria de drap piteu que hi havia hagut. A la plaça Major podem observar les perxes a les golfes de les cases
on temps enrere es penjaven els draps piteus perquè s'assequessin. L'església parroquial de Sant Llorenç és d'estil romànic, de l'època llombarda del segle XI, i té 3 naus. A dins hi podem veure l'altar major d'estil barroc construït per Joan Francesc Morató i el retaule de l'Esperit Sant de Lluís Borrassà. L'altar de la capella de la Mare de Déu dels Colls va ser dissenyat per Josep Pujol. Entre Vilamala i la vall de Sant Llorenç de Morunys hi ha la Mola de l'Hort, a 1.180 metres d'altitud, on trobem el santuari de la Mare de Déu de l'Hort. L'actual va ser construït per Esteve Monegal després que l'anterior fos destruït durant la Primera Guerra Carlina. Els vessants de la Serra de Bastets accidenten el paisatge del poble de Guixers, que limita amb la comarca del Berguedà. L'antiga parròquia de Sant Martí de Guixers va donar nom al municipi. En resta una petita esglesiola romànica actualment dedicada a la Trinitat. A prop hi trobem la masia del Guix. Entre les aigües de Valls i de Llinars descobrim el nucli antic de Sisquer. A sota del Puig Aguilar hi ha la parròquia de la Corriu dedicada a Sant Martí. La rectoria va ser residència d'un comandant carlí, conegut com el rector de Prades. Boscos extensos obren pas als cingles imponents de la Serra de Busa. El terme municipal de Navès, el més extens del Solsonès, és flanquejat per cingles escarpats, per on s'estén el Pla de Busa a 1.526 metres d'altitud, on hi ha el Cogul, el Capolat i el Capolatell. Al centre del pla hi distingim la Casa del Rial i l'antiga parròquia de Sant Cristòfol de Busa. Durant la Guerra del Francès, el general Laci va establir-se en aquest indret i hi va organitzar un camp de reclutament i instrucció dels soldats que havien de lluitar contra els francesos. L'Esperó de Capolatell es va convertir en una presó de soldats napoleònics. S'explica que els presos, víctimes d'una situació límit de fred i de fam, es llançaven al buit cridant «Morir a Busa i ressuscitar a París». A dins de Navès hi ha l'església de Santa Margarida, que juntament amb la rectoria va ser edificada sobre les restes d'un cementiri cristià preromànic i sobre unes sitges d'origen ibèric. El castell de Navès va ser l'antic centre del nucli medieval. Uns quants segles més tard, va ser rehabilitat com a casa de pagès. Al centre del terme trobem la parròquia de Besora. El castell de Besora és una fortificació fronterera cristiana antiga que apareix citada al 982. A dins del mateix terme de Navès, als peus de la Serra de Busa, trobem la Vall d'Ora.
L'Aigua d'Ora ens ofereix diversos engorjats en un paratge esquitxat de masies. En aquesta vall s'hi va construir l'església romànica de Sant Lleí de la Vall d'Ora. El pont romànic de la Vall d'Ora mostra estils arquitectònics diferents en cada un dels arcs. Seguint el riu de la Vall d'Ora, arribem fins al molí de Ca l'Ambròs, on es feia servir la força de l'aigua per a garantir els serveis als veïns del poble. Podem visitar la serradora i veure com funcionava aquesta indústria muntanyenca tradicional. El molí de Grat té dues moles per fer farina de blat o d'ordi, on novament es posa en funcionament la força hidràulica. Entre les roques de Busa i al costat de l'Aigua d'Ora, afluent del Cardener, trobem el monestir de Sant Pere de Grau d'Escales, un exemplar del romànic llombard que té la planta de creu grega. Està format per una nau i 3 absis semicirculars. Fent camí, arribem fins al poble de Lladurs. Les restes de l'antic castell i de la parròquia de Sant Martí dominen les terres del terme municipal. Del castell se'n conserven diverses parets que tenen arcs adovellats a portes i finestres. A l'antic terme parroquial de Terrassola hi ha el santuari de Massarrúbies. A dins hi podem veure la imatge de la Mare de Déu de Massarrúbies. El poble de Lladurs, al bell mig de la conca de la Ribera Salada, té indrets com el Pont del Clop, congost obert per la Ribera Salada, conegut com el Canal Serpent, per les formes curvilínies que adopta. Entre els termes de Lladurs i Castella de la Ribera hi ha el camp de golf Ribera Salada, que permet practicar-hi aquest esport. Sobre la vall del Cardener trobem el poble de Clariana de Cardener. A dins d'un congost i per aprofitar l'aigua del Cardener es va construir el pantà de Sant Ponç, inaugurat el 1964, on habiten diverses aus aquàtiques i on és possible practicar esports com el piragüisme. Aquest pantà regula les aigües del Cardener i del Llobregat i té una llargada de 6 quilòmetres. La resclosa té 60 metres d'alçària i 309 de llargada. Sobre la vall de Llobera hi ha el poble de Llobera. Deixant enrere Llobera, arribem a Sauró. Hi trobem 3 dòlmens, testimonis de la riquesa de Solsona amb vestigis prehistòrics i cultura megalítica. Aquests sepulcres de lloses reflecteixen el ritual de l'enterrament. Aquesta necròpolis de l'època del Neolític
està datada cap a l'any 4000 abans de Crist. Als vessants de la dreta del riu Negre trobem Riner. El Santuari del Miracle és presidit per l'església, obra de Josep Morató. L'any 1744 es va encarregar el retaule barroc, obra de Carles Morató, presidit per la imatge de la Mare de Déu del Miracle. El santuari el formen diversos edificis, com la Casa Gran, un edifici renaixentista de finals del segle XVI que va ser Palau dels Cardona i després Hospital dels Pelegrins. Es diu que el 3 d'agost de 1458 la Mare de Déu es va aparèixer a uns pastors. Amb la serra de Pinós com a rerefons, sobre boscos frondosos, trobem el poble de Pinós, que geogràficament és al centre de Catalunya. El santuari de Santa Maria de Pinós va ser construït pels templers el 1312 i molt aviat va passar als hospitalers. Està situat a 904 metres d'altitud i és un centre de devoció de la comarca. Des del lloc on està situat hi ha una panoràmica dels Pirineus, el Coll Sacabra i el Montseny. A dins del terme de Pinós, en el poble d'Ardèvol, hi ha la Torre d'Ardèvol, robusta, de planta quadrada. L'antiga casa Mussons va canviar de nom per Tristany. Aquesta terra és bressol de militars carlins. Antoni d'Etx, bisbe de Solsona, va escriure sobre el Solsonès. Entrar al Solsonès és ficar-se en una catedral. Des de la façana del Bages, de la Noia i de la Segarra, al fons es veu l'absis monumental que és l'altiva muntanya de la Bòfia. Esquerpa, agressiva, majestuosa. Un retaule policromat o abarrocat. Aquesta catedral, la comarca del Solsonès, s'obre cap a dos aiguavessants que li donen caràcter i identitat. Pel riu Cardener, la comarca s'esmuny cap al Llobregat buscant Barcelona. Per la Ribera Salada, el Segre recull aigües cap a Lleida. I això és el Solsonès. Una terra que té una cama cap a Lleida i una altra en direcció al Cap i Casal de Catalunya. Terra ferma, però, que ha viscut històries de romans i visigots, de carlins i liberals, de maquis i emboscats.